Cada dijous, aquest grup de nenes, dones i homes de diverses edats es reuneixen en aquesta classe de l'Institut Raspall per cantar. Aquesta coral, tot just acaba de néixer, només porten dues classes i ja comencen a dominar les tècniques de cant, però sobretot ja han format un grup ben avingut. Hi ha noies més joves, mares de les noies, professors d'aquestes noies, i s'han involucrat aquí diverses generacions. Jo crec que això és molt divertit, per una qüestió ja de repertori o de convivència, eh? Llavors entre ells doncs, se'n riuen els uns als altres, se'n foten una mica, i això és bastant divertit. La primera part de la classe consisteix en uns exercicis d'entrenament vocal que dirigeix la professora, amb l'objectiu que acabin la classe sense cansar-se la veu. En la segona part s'agrupen per veus i a practicar les cançons. La intenció és que això se senti i que això duri. I aleshores jo crec que la primera finalitat, si tothom en té gana, serà cantar una o dues cançons per Nadal i poder per final de curs cantar alguna cosa més. Són només dues sessions les que porten i a alguns encara els falta trobar el seu to. Haurem d'esperar uns mesos, potser per Nadal, per comprovar fins on ha arribat aquesta jove coral de Cardedeu.